Avui, diada de Sant Jordi, ens trobem aquí amb una gran pintada fet pels alumnes dels dos col·legis i portat a cap a la senyoreta Domingo. Bona tarda, senyoreta. Bona tarda. Què tal? Aquí tenim doncs, uns murals que es van començar a elaborar fa cosa de 3 mesos. És sobre la normalització del català. Es van fer uns lemes pels alumnes de les dues escoles, un per nivell, i llavors es van triar aquests lemes i més tard es van il·lustrar. A més, van fer una mena de concurs. Els de sisè van dibuixar el lema de sisè, els de setè el seu lema i els de vuitè igualment. Els de l'escola d'adults també van fer el seu. I una vegada triat, doncs, ens hem disposat a pintar-ho la setmana de Sant Jordi. Molt bonic, per cert, molt bonic. En aquí participen els alumnes de les dues escoles i de l'escola popular. Bona tarda. Molt bé, vinga doncs, continuem, senyoreta. Tots els dibuixos que havien fet els alumnes els van passar a les parets. Una corda molt fàcil. I a més a més és bo. Perquè en un moment es pot deixar. Jo també hi veig senyoretes, senyoretes o tant senyoretes. Ah, està molt bé, això. Falta el vent. Ah, molt bé. Bona tarda, senyoreta. Bona tarda, bona tarda. Veig que queda molt bonic, això. Queda molt bonic. Senyoreta, la foc amb envi de cara, és de vuitè, vuitè de la Salle. Estupendo. Bueno, la cara no. És igual, no cobrà ningú, això. No, ah, sí, va. Vinga. Però em sembla que són ensenyança professional de la sala. A veure. Sou els de vuitè o els de professional? És molt bonic, sí. Són unes taques molt boniques de contingència de les dues escoles. Els ha costat una mica organitzar-ho, però es va portar a terme molt bé. Un dia vaig costar una mica de manejar-nos el material. Però una vegada... Una vegada iniciat, doncs... Sí. Estupendo. Doncs és molt bonic, eh? Ara veurem el propi dibuix. És fet pels alumnes de vuitè. Però aquests alumnes estan aquí pintant. Sí. Són uns alumnes de setè i un altre de la Salle. És una dona. Home, què t'ha agradat venir a pintar aquí? Sí, molt. No hi passo el fil. Menció. Ah, a mi també. Em passo molt bé i sento bé classe, que millor. Estupendo. Tot s'ha de compaginar igual. Molt bé, per ser, és macos. Ei, teniu blanc? Són de... Ja l'esteu acabant? Sí. Ja vaig obrir l'altre. No voleu fer res? Ai, no. Només veig clatells. Que només veig que clatells. Home, és que si en girem que no ho veig que veig sol de setè de la Salle. Això? Sí, de setè de la Salle. I no se m'escuida que som de la Salle. De la Salle, molt bé. I tu també, eh? Sí, també, eh? Ah, estupendo. Au, Déu.
Pau, ara és aquesta arrossada. Si ja portava l'abril, ja portava el color. Va dir tant d'oberes, ara! Escolta, vols alguna cosa, el vostre mal? Ja? Va, calleu, calleu. Sí, sí. Ara, si voleu anar als salos, és que va com heu començat a pintar-lo. Mira això, com i com ho anat fent. Ara, què estàs dir? Aquell noi ens vol explicar com han fet tot aquest mural. Què vau fer primer? Bueno, primer vam fer el... ja hi havia pintat amb allò amb el carbó, nosaltres el van resseguir amb pintura negra i després el van començar a pintar... Sí, bueno, no, primer van començar a pintar d'això. I el senyor Llobera ens va dir que pintéssim això d'aquest color, com està ara, i ho van pintar i després hem ficat els noms que estan mal escrits en català, hem ficat blau en català en aquest clar, i això, aquest, i el Jiménez s'ha pintat aquest ninot aquí. I falta molt per acabar? No, només pintar una mica el d'això, amb l'antic ara pintarà una mica això blanc i ja està. Molt bé, estupendo. Som de sisè. Està molt bé. Ara ens falta solament fer uns quants llocs i ja està. Sí, sí, tot. Falta fer unes... Deixa'l. Una miqueta de pols. Deixa'l. Que ens ha destrat. Obre el que vulguis. Si és... Vaya, vaya. Alumnos una mica grandet, eh? Ah, estupendo. Noia, què vas fent dir? Comença a parlar, noia. No, que l'he de fer. Què voleu dir? I la Xon? No, no, a veure... Unes coses... No, no, no. Molt bé. Què diu? Estàs on estàs? Són una colla d'artistes, escolta. Ha quedat molt bé, senyoreta, molt bé. Sortirem a TV3? O la 4. Jo vull cobrar, eh? Bueno. Sembla que ha quedat perfecte, això. I la senyoreta això ens dirà, doncs... Ah, estupendo. Què ens diu, la senyoreta? Res, només... Mira, que l'any que ve continuarem fent paret. I que es llegeixin bé el missatge que ja escriu. Sí, que n'hi ha de molt bonics. Estupendo. Bé, veiem ja acabats aquests dibuixos tan bonics que han fet els alumnes dels dos col·legis del nostre poble. Esperem i desitgem que l'any vinent es puguin continuar. Que així sigui.